Gau3D és una empresa especialitzada en el redisseny, fabricació i postprocessat de peces impreses per impressió 3D metàl·lica. Estem especialitzats en fer components per l'aeronàutica, l'automoció i per la indústria del motlle. A diferència dels processos de manufactura convencional, gràcies a la manufactura additiva, el que realitzem és capa per capa construir la peça final. I d'aquesta manera podem aconseguir unes geometries que de la manera convencional no serien possibles. D'altra banda, també aconseguim la possibilitat de reduir el pes dels components o peces que estem fabricant i d'aquesta manera reduir significativament també el seu cost. A Gau3D disposem de 2 màquines d'impressió 3D metàl·lica i imprimim els materials d'acer inoxidable, alumini i altres aleacions metàl·liques. Gràcies a la nostra tecnologia, millorem el sistema logístic i reduïm l'empremta de CO2.